Us heu preguntat algun cop quantes taules hi coben a la nostra classe? Som el grup 6, el Pol, el Joan i el Juande, i avui us resoldrem aquest problema. Primer de tot, calcularem el volum de les taules mesurant l'amplada, l'alçada i la llargada. L'amplada de la taula és de 50 centímetres, la llargada és de 70 centímetres i l'alçada és de 73 centímetres. Si multipliquem tot, ens dona un resultat de 255.500 centímetres cúbics. Però, nosaltres volem la mesura en metres cúbics. I llavors ho passem i dona 0,255 metres cúbics. Ara farem el mateix amb el volum de l'aula. Si multipliquem tot, ens dona un resultat de 177,1 metres cúbics. Ara mesurarem el volum dels obstacles i ho restarem. Començarem calculant el volum de la columna. Hem calculat el radi de la columna que hem elevat a 2. Això dona 225 centímetres quadrats. I després l'hem multiplicat per el nombre pi. El resultat final l'hem dividit entre dos, ja que les nostres columnes tenen forma de semicircunferència. Ens ha donat 353,25 centímetres quadrats. I, finalment, l'hem multiplicat per l'alçada de la classe i l'hem traspassat a metres cúbics per obtenir 0,107 metres cúbics. Tenint en compte que hi ha quatre columnes a la classe, ho hem multiplicat per 4 i ens ha donat 0,428 metres cúbics. Després faríem el mateix amb els demés obstacles, que serien les taquilles i l'armari. Ara sumarem el volum de tots els obstacles que ens dona 3,9896 metres cúbics i ho restarem al volum de la classe que eren 177,1 metres cúbics. Ens dona un resultat de 173,1 metres cúbics. Ara dividiríem i ens donaria el resultat del problema, 678 taules però hem de tenir en compte que les taules no es poden trencar per omplir els espais que queden. Tornem a fer càlculs. Primer, dividirem la llargada de l'aula per la llargada de la taula. És a dir, 7,9 metres dividit entre 0,7 metres. I caben 11 taules. Ara fem el mateix amb l'amplada. 7,4 metres dividit entre 0,5 metres. Això dona 14. I vol dir que podrem fer 14 files d'11 taules cadascuna un total de 154 taules. Però podem posar una taula a sobre de l'altra. Per tant, si dividim l'alçada de l'aula, 3,03 metres, entre l'alçada de la taula, podem apilar 4 taules. I per tant, ens hi cabrien 154 per 4, que dona 616 taules. És a dir, 62 taules menys de les que havíem obtingut quan havíem fet els càlculs només tenint en compte el volum que ocupàvem. Però encara podem posar més taules, ja que en l'espai d'una hi caben dos si les posem invertides. Per tant, a la classe hi caben 1.232 taules sense nens i sense cadires. Esperem que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció.